Hola, què tal? Molt bona tarda. L'Ajuntament destinarà gairebé 600.000 euros a adequar l'antic edifici industrial del condicionament terrassenc. Malmès pel pas del temps. A banda de conservar aquesta peça de patrimoni local, pretén impulsar-hi un equipament sociocultural i convertir-lo en un nou punt d'atracció de la ciutat. Us ho expliquem en breus moments abans del sumari. el govern municipal fa un bon balanç de l'ús nocturn de la Biblioteca Central. De mitjana, cada dia han fet ús de la BCT 69 persones des de dos quarts de nou del vespre fins a les 12 de la nit. Música Antoni Verdaguer busca finançament pel documental per impulsar la cursa de la Seu d'Ègara per ser patrimoni de la humanitat. Aquest dimarts s'ha projectat vídeo promocional al Cinema Catalunya. Música Canal Terrassa estrena avui Terrassa Acústica. Es tracta d'un nou programa musical que entrevistarà grups emergents de la ciutat, que a cada programa tocaran cinc cançons. 600.000 euros per adequar el condicionament terrassenc i convertir-lo en punt d'atracció. Aquesta és la intenció de l'ajuntament, perquè l'espai reuneixi valors afegits relacionats amb el patrimoni històric i industrial de la ciutat, la difusió de la cultura popular i l'activitat d'empreses del tercer sector. L'Ajuntament destinarà gairebé 600.000 euros a adequar l'antic edifici industrial del condicionament terrassenc, malmès pel pas del temps. A banda de conservar aquesta peça del patrimoni local, pretén impulsar-hi un equipament sociocultural i convertir-lo en un nou punt d'atracció de la ciutat. La intenció és que l'espai reuneixi valors afegits relacionats amb el patrimoni històric i industrial, la difusió de la cultura popular i l'activitat d'empreses del tercer sector. Les obres, amb una durada prevista de tres mesos i mig, han de solucionar les deficiències de l'edifici. El condicionament terrassenc acull actualment diferents grups de cultura popular. És la seu de l'alberg de persones sense sostre i està previst que s'hi traslladi la cooperativa Teixidors. En breu també està prevista la instal·lació del futur centre de cultura popular i tradicional i la fàbrica de les arts, entre d'altres entitats. Una de les principals actuacions del projecte d'obres és la millora de l'estructura de l'edifici. També es construiran noves escales, s'adequaran espais interiors i s'intervindrà als murs exteriors per assegurar-ne la fermesa. A més, i se solucionaran les filtracions d'aigua. L'actuació inclou la revisió i la reparació de la instal·lació elèctrica i una important intervenció en la coberta de l'edifici. Està previst retirar uns dipòsits, el que obligarà a refer la teulada en algunes parts. D'altra banda, se substituirà una part de la coberta i es posarà tancament amb aïllament tèrmic. També es reformarà la xarxa de recollida d'aigües pluvials. Pel que fa als interiors de l'edifici, es repararan els arrebossats en mal estat i es pintaran tots els tancaments. Finalment, el projecte inclou la substitució dels elements de fusteria. L'execució està tancada encarregada a l'empresa Grup Mas Edificació. Les obres tenen una subvenció de la Diputació de Barcelona d'uns 42.000 euros. Èxit d'usuaris de la Biblioteca Central en horari nocturn. De moment, la mesura està registrant una setantena de persones que fan ús de l'equipament fins a mitjanit. La majoria, estudiants universitaris. Són dades que s'han donat a conèixer durant la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat. El govern municipal fa un bon balanç de l'ús nocturn de la Biblioteca Central a l'equador de la prova pilot del mes de gener. De mitjana, cada dia han fet ús de la BCT 69 persones des de dos quarts de nou del vespre fins a les 12 de la nit. D'aquestes, la gran majoria, 50, ja eren dins l'equipament en l'horari habitual, mentre que una vintena han arribat ja en la franja excepcional a partir de quarts de nou. El màxim d'usuaris es va registrar el dissabte 9 amb 86 i el mínim el primer dia de la prova, dilluns 4, amb 23. Els usuaris nocturns han estat convidats a contestar una enquesta d'hàbits i preferències que han respost 256 persones. En gran mesura, els usuaris són estudiants universitaris. Un 72% tenen entre 18 i 22 anys i dues terceres parts són dones. 9 de cada 10 són de Terrassa i una quarta part viu al mateix centre. La resta prové sobretot de Sant Pere Nord i Can Aurell. Entre les propostes que fan ampliar els dies i hores d'obertura, ampliar les zones d'estudi a la BCT i obrir també a la nit les altres biblioteques de districte. Aquestes dades es van donar a conèixer a la reunió de la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, on també es va informar de la convocatòria d'ajuts a accions innovadores urbanes que convoca el Fons Europeu FEDER. Cada municipi hi pot presentar un sol projecte en algun d'aquests àmbits. Pobresa urbana, integració d'immigrants i refugiats, transició energètica i ocupació en l'economia local. El termini acaba el 31 de març. Ara l'Ajuntament haurà de valorar quin projecte municipal en algun d'aquests àmbits presenta. A la comissió, el tinent d'alcalde de l'àrea, Amadeu Aguado, va informar de la recent creació de la taula de treball de comerç on, a més del govern, hi ha representants de tots els eixos comercials de la ciutat i dels dos mercats municipals. També hi són convidats l'Escola de Comerç i Distribució, el Gremi d'Hostaleria i la Sectorial de Comerç de la SACOT. L'objectiu de la taula és gestionar el dia a dia i les accions a curt termini a falta que un marc legislatiu permeti actuar localment, tota l'oposició va qüestionar la creació d'aquesta taula, atès que ja hi ha un Consell Consultiu de Comerç i va demanar fer servir aquest instrument si encara està constituït. La documentació pública és accessible als ciutadans amb l'objectiu de donar compliment a la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern aprovada pel ple de l'Ajuntament de Terrassa. En aquest sentit, en el darrer semestre, el consistori va donar resposta a 357 peticions ciutadanes. L'Ajuntament de Terrassa va rebre i atendre durant el segon semestre del 2015 un total de 357 peticions d'accés a documentació pública per part de la ciutadania. Aquest servei dona compliment a la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern que regula i garanteix l'accés a la informació pública a totes les persones físiques o jurídiques. Els informes revelen que hi ha hagut més peticions en el darrer trimestre de l'any que en el tercer i que la via més utilitzada per formalitzar les peticions és la presencial. A les oficines d'informació ciutadana, tot i que les sol·licituds a través de la seu electrònica van en augment. La via telefònica pràcticament no ha estat utilitzada. La mitjana del temps de resposta se situa al voltant dels 4 dies, tot i que pot variar dels 2 als 7 dies després de rebre les peticions. Pel que fa al tipus de documents demanats, la gran majoria han estat expedients i llicències urbanístiques, seguits a molta distància per les llicències d'activitat. La informació i els formularis de sol·licitud d'accés a documentació pública es poden trobar al web de la seu electrònica. El Fòrum Sacot ha organitzat la conferència Perspectives Econòmiques 2016 en un acte que s'ha fet aquest dimarts a la tarda a la mateixa seu de la patronal, al carrer de Sant Pau. La xerrada ha anat a càrrec de Javier Estrada, director d'Altium i estratègia d'inversió de CaixaBank, banca privada. El creixement tecnològic i la situació de la Xina poden condicionar el futur econòmic. Així de clar i contundent ha estat el ponent a l'hora de parlar del que ens espera en aquest nou any. I és que les noves caigudes en el preu del petroli estan afectant la confiança dels inversors a nivell global. L'acte ha estat presidit per Antoni Abad, president de la Secot. Okay. No deixem el tema econòmic perquè la Cambra de Comerç, Indústria i Serveis de Terrassa ha ajudat a crear un total de 145 empreses al llarg del 2015, un 21% més que l'any anterior. La situació empresarial ha assessorat un total de 393 projectes de nova empresa, dels quals 145 s'han materialitzat en firmes de nova creació i 95 més es troben en procés d'estudi i anàlisi del pla de negoci per assegurar la seva viabilitat. En total, el nombre d'empreses constituïdes representa el 34% del total de projectes assessorats. La majoria dels projectes d'emprenedoria pertanyen al sector serveis. Segueixen els del sector comerç i a molta distància de la indústria i la construcció. Pel que fa a l'origen de les persones emprenedores que han utilitzat el servei de l'entitat, el 60% són de Sant Cugat, el 28% de Terrassa i el 5% de Castellbisbal. L'índex de supervivència de les empreses constituïdes amb el suport de l'organització empresarial als tres anys de la seva creació és superior al 70%. Canviem de tema. Encara hi ha temps fins aquest divendres per donar sang en la tercera marató de donants 2.0. De moment, a Terrassa se n'han fet més de 300 donacions. Aquest any, els receptors són els protagonistes. Miquel Clapés, transplantat de medula, ens ha explicat el seu cas. 308 donacions a Terrassa, 4.267 a tot Catalunya. És el balanç provisional de la Marató de Donants de Sang 2.0. La tercera edició de la campanya posa especial atenció en els receptors i receptores, perquè es calcula que una de cada cinc persones necessitarà una transfusió al llarg de la seva vida. És el cas del Miquel Clapés, trasplantat de medula. Des d'un colliga li han demanat que participi en la Marató fent d'envergadament i dinamitzador de l'esdeveniment a través de les xarxes socials. Quan estava fent, rebent tractament de quimio a, a l'hospital de dia, sempre veia moltes bosses de sang penjades. Jo pensava, no sé, sempre tenia la idea que, que, que la sang la rebia gent allò amb accidents, amb històries d'aquest Veus que no, que hi ha molta gent que la necessita pel, pel dia a dia, no? I diguem-ne que això al final et fa veure que realment és molt important donar sang. I que sempre hi ha aquest, el temor, no? em sembla, de, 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 de la punxeta, de si em marejaré, i em sembla que això mm, no és res comparat amb tots els beneficis que aporta. Fins al 22 de gener hi ha temps per fer una donació. La campanya vol arribar a les 7.000 per remuntar les reserves després de les festes de Nadal, el moment en què els estocs són més baixos. Els responsables del Banc de Sang i Teixit són optimistes perquè les xifres superen les registrades l'any passat a aquestes alçades. Avui comencem els esports amb l'embol, amb la victòria de l'handbol Terrassa contra l'Oar Gràcia B, consolidant així el seu lideratge. Els de Jordi Valdívia van guanyar per 31 a 28 i van aprofitar les ensopegades d'alguns dels seus perseguidors per ampliar les diferències a la classificació. La Molt Terrassa consolida encara més el seu lideratge a la primera catalana després de guanyar dissabte l'Oar Gràcia B per 31 a 28 i veure com alguns dels seus perseguidors ensopegaven en aquesta tretzena jornada. Tot i la diferència que hi havia a la classificació entre garencs i sabadellencs, el derbi ballejar no va ser gens fàcil pel conjunt de Jordi Valdivia, com ha passat recentment i és que el Terrassa no va aconseguir la temporada passada els dos punts en cap dels dos partits que va disputar amb aquest equip. Els visitants es van col·locar 0 a 2 d'inici, tot i que aquest avantatge va ser un miratge. A minut 10 els agarencs havien capgirat el marcador 4 a 2 i ja es va mantenir per davant durant tot el partit. La primera part dels de Valdívia va ser de molt d'ofici, sense mostrar la intensitat en el joc habitual, però treballant cada jugada per anar eixamplant les diferències fins al 16-10 del descans. A la represa, l'envol Terrassa continua mostrant la seva superioritat gràcies a la seva clarividència tant en atac com en defensa. A falta de 10 minuts pel final, l'avantatge local era de 8 gols, però les sensacions de l'equip agrenc no eren bones. Els de Valdivia es van desconnectar del partit i Lluís Gràcia ho va aprofitar per anar escurçant les diferències. La falta de temps però va evitar un final més ajustat. Amb aquest triomf l'handbol Terrassa té 24 punts, 5 més que el segon classificat, el San Boi, i 6 més que el seu pròxim rival, el Parets, que visita diumenge al Pavelló de Can Llofresa. En bàsquet masculí hem de parlar d'una victòria i d'una derrota. El Club Natació Terrassa perdia amb el Mataró, un dels millors equips del grup, mentre que el Club de Bàsquet Sant Pere derrotava l'Olesa en una final molt emocional. El Club Natació Terrassa tanca amb una derrota a la dotzena de la temporada, la primera volta al grup segon de la Copa Catalunya, després de perdre diumenge per 57 a 71 contra el Mataró, un dels millors equips de la Lliga. El conjunt de Jordi Sociats va oferir una bona imatge contra un rival que aspirava a l'ascens de categoria i l'equilibri va ser màxim al llarg dels dos primers quarts. Només els detalls de qualitat dels jugadors més experimentats del Mataró, tant des de la línia exterior com interior, van acabar desequilibrant la balança. Al descans arribava amb un tempteig de 33 a 40, però les diferències es van anar incrementant a mesura que passaven els minuts, sense opcions de victòria per al natació. L'equip a Garenc és penúltim en places de descens directe. A la primera catalana, cara i creu per als dos equips locals. El Sant Pere Solmania continua la seva trajectòria ascendent i dissabte va sumar la tercera victòria consecutiva. Va ser davant el nou Basca-Tolesa, a qui va superar per un punt de diferència 65 a 64. L'equip de Xavi Camacho va sortir molt fort i va clavar als visitants un parcial de 10 a 0 gràcies a la seva defensa i a les ràpides transicions en atac. L'Olesa, a poc a poc, va anar entrant en el partit i va escurçar l'avantatge garenca fins a empatar a 34 al descans. A la represa, les alternatives van ser constants, però el Sant Pere es va acabar enduent el triomf gràcies a un triple de Marc Anton en el darrer segon. Els del Casal són penúltims, però un sol triomf de sortir dels llocs de descens. El grup tercer de primera, l'Esfèric, va perdre per 20 punts de diferència, 91 a 71, a la pista del Ripollet i és dotzer. I en rugby, excel·lent jornada dels tres equips del Club de Rugby carboners de Terrassa. El primer equip masculí va derrotar el Reus Deportiu i encapçala la classificació de segona. El senyor B va guanyar a domicili al Martorell, mentre que les carboneres van empatar amb el Manresa. El club de rugbi carbonés de Terrassa encapçala en solitari la classificació a la segona catalana després de derrotar dissabte el Reus Deportiu per 42 a 13 en partit corresponent a la segona jornada de Lliga. El bonus ofensiu aconseguit fa que els agrencs sumin 10 punts. Els carboners es van mostrar en tot moment molt solvents en atac i a la mitja part havien aconseguit 3 assajos. Tot i això, el tanteig era de només 8 punts a favor, 21 a 13, ja que els rosencs van aprofitar dos errors defensius per anotar dues marques. A la represa, però, els terrassencs no van donar opció davant d'un rival amb molt poca profunditat de banqueta. Tres assajos més dels carboners van acabar per establir el 42 a 13 final. El triomf del primer equip s'ha d'afegir la primera victòria de la temporada del senyor B, que va guanyar per 10 a 13 al Martorell. En categoria femenina, les carboneres van debutar amb un meritori empat a la Copa Catalana de Segona contra contra el Manresa. Les albages es van avançar en el marcador a la primera part, establint una marca que situava el 0-7 al descans, però les groc i negres van demostrar una actitud molt combativa i van igualar el partit a la represa clara derrota del club de tenis taula als amics, que dissabte va perdre per un contundent 1 a 5 contra l'Olot, en partit corresponent a l'onzena jornada de la primera nacional. Tot i la contundència en el marcador, cadascun dels punts va ser molt disputats. De fet, l'equip Agarem va començar guanyant, adjudicant-se a Francesc Givert el primer partit per 3 sets a 2 davant Xavier Panareda. Ignasi Martínez i Andrés Terrasó van perdre els dos següents per dos clars 0 a 3. Martinet va estar a punt de guanyar el quart partit, però va caure per dos sets a tres davant Panareda. Gibert i David Vilardell també van cedir en els dos últims punts. Amb aquesta derrota, els amics cedeixen precisament la quarta posició a l'Olot i ara són cinquens amb sis victòries i 5 derrotes. Dissabte els agarens visiten el Torelló en un partit clau per a la permanència a la categoria. Parlem ara de futbol perquè l'alcalde Jordi Ballar i el regidor d'Esports de Ninar s'han reunit aquest dimarts a la tarda amb el president i vicepresident del Club Deportiu Camparellada, Consuelo Reilló i Paco Garzón. Ballar, que ha rebut l'obsequi una samarreta d'aquest club de futbol a Garenc, ha conegut de primera mà els treballs de millora que duran a terme al Camparellada a les seves instal·lacions. Les obres consisteixen en la construcció d'un nou vestuari passant de 4 a 5, també d'un nou espai per a la Secretaria de Futbol Base i d'uns nous lavabos, habilitats també per a persones amb mobilitat reduïda, entre d'altres millores. El cost de les obres és d'uns 30.000 euros i estarà sufragat a parts iguals pel Club Agarenc, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament. De fet, una vegada s'aprovi el projecte per part del consistori, s'iniciaran aquests treballs amb l'objectiu que estiguin enllestits abans que acabi la temporada. Sí, perquè El cineasta terrassenc Antoni Verdaguer busca finançament per al seu darrer treball, l'enigma de les pintures de la seu d'Ègara. Aquest dimarts s'ha pogut veure un promocional de 10 minuts del documental al Cinema Catalunya, una primera crida a institucions, empreses, televisions i particulars a participar en aquest projecte. L'enigma de les pintures de la seu d'Ègara és el títol d'un documental que farà el cineasta Antoni Verdaguer i per al qual es busca finançament. Aquest dimarts s'ha pogut veure un promocional de la cinta al Cinema Catalunya en el que ha estat la primera crida a institucions, empreses, televisions i particulars a participar en el projecte. A l'acte hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, al capdavant de diversos representants d'institucions, polítics, regidors, actors professionals i col·laboradors del rodatge. El documental ha de servir per promocionar i impulsar la cursa de les esglésies de Sant Pere per ser patrimoni de la humanitat. Nosaltres ara hem aconseguit rodar una part del documental per ensenyar quin aspecte tindria, hem fet 10 minuts, però el documental ha de durar una hora i vint, una hora i mitja, no? I llavors el que volem és aconseguir doncs, que a part de les de les institucions habituals i de les, de les, televisions que participen en aquest tipus de produccions doncs que s'implica una miqueta a la ciutat de Terrassa. Vull dir, la, gent, les empreses, empreses que d'alguna manera en poden sortir beneficiades de que, aquest, de que Terrassa tingui més afluència de gent, de turisme, perquè, perquè tenim un monument declarat patrimoni de la humanitat. No? Una seixantena de persones entre personal tècnic, actors i figurants terrassencs van participar durant dues fredes nits de desembre en el rodatge d'aquests 10 minuts de pel·lícula que s'ha pogut veure. Entre els actors destaquen Pep Ferrer, Jaume Bernet, Carles Martínez i Rosa Aguado, alguns dels quals presents al cinema Catalunya. I bueno, un Toni em va trucar per fer, per fer aquesta col·laboració i disposat a fer-ho i, i intentar que això sortís endavant i i donar a conèixer Terrassa una mica més, més enllà, que no pas només en quatre coses, sinó que tenim unes esglésies fantàstiques i que cal conèixer. Estic molt contenta perquè m'han donat l'oportunitat de fer de narradora un personatge, però que és la narradora, i la pel·lícula doncs, promet molt, perquè precisament aquí rodar coses també d'època eh, convé, és genial, és, és molt bonic, i a part doncs, podem veure una Terrassa diferent. No? El vestuari és de Mercè Paloma, la música d'Enric Carreras i la producció de Marta Beguer. La producció podria costar entre 400 i 450.000 euros i es podria estrenar al setembre d'aquest any. L'Associació Cultural 21 és la impulsora del projecte que té el suport de l'Ajuntament de Terrassa i el Bisbat d'Ègara. Torneu a casa vostra. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha estrenat aquest dimarts a la tarda el taller de lectures llibertàries. Són cinc sessions en les quals el grup d'opinió d'Amics de les Arts proposa als participants, i de forma gratuïta, posar coneixement a algunes de les propostes llibertàries dels segles XX i XXI. El cicle s'ha obert amb l'exposició de la figura de Hakim Bey, a càrrec de Josep Maria Casasús. Hakim Bey és el pseudònim de Peter Lambert Wilson, un escriptor, assagista i poeta nord-americà que es descriu a si mateix com a anarquista ontològic i místic sofí. Hakim Bey ha estudiat el comportament de societats secretes xineses, els hackers i els pirates utopistes, i a més a més els costums i els teatres rituals dels xamans, la música màgica dels pobles primitius, l'art i l'economia del paleolític. Aquesta nit, Canal Terrassa estrena nou programa. Es tracta de Terrassa Acústica, una manera de descobrir nous grups musicals de la ciutat. El nou espai de Benmirat Produccions tindrà en el seu debut a Pangea com a protagonistes i cada setmana oferirà l'actuació en directe d'una banda terrassenca en format acústic. Canal Terrassa estrena aquest dimecres Terrassa Acústica, un nou programa musical que mostrarà cada setmana grups emergents de la ciutat. Ho farà en format acústic i minimalista, gravat en un altell d'un pis de 40 metres, envoltat de llibres, vigues de fusta, per càmeres d'alta definició i sonoritzat per pistes. Un dels objectius del Terrassa Acústica, de ben mirat produccions, és esdevenir una plataforma per a les bandes terrassenques i que tinguin una manera de promocionar-se i tenir més oportunitats en el món musical. Els integrants dels grups tenen entre 16 i 45 anys i no hi ha barreres ni estilístiques ni idiomàtiques. La difusió serà multicanal. A banda de metres per televisió, també es podrà veure online per la web del Terrassa Acústica i se'n farà difusió a través de les xarxes socials com YouTube i Twitter. A més, d'aquesta manera, els grups que hi participin podran tenir enregistrat un material audiovisual de qualitat. Cada programa mostrarà cinc cançons gravades i una petita entrevista passaran pel Terrassa Acústica bandes com Quinsale, Litus, La Delirium Band, Impostores, Another Way i Joan Boada, entre d'altres. La primera en fer-ho serà la banda Galaico Flamenca Pangea, aquest dimecres a dos quarts de deu de la nit. Pangea al Terrassa Acústica. Dimecres 20 de gener a dos quarts de deu del vespre a Canal Terrassa. A les 10 ho podreu veure a terrassaacústica.cat. La música i la solidaritat s'han tornat a donar la mà en el primer videoclip del grup de rock terrassenc de, de Fox, 196. Tots els beneficis que obtingui la cançó gravada a fuego de la maqueta La lucha de los olvidados seran donats íntegrament a l'Associació Catalana de Fibrosi Quística. Aquesta és una malaltia que Death, el cantant del grup, ha viscut de molt a prop i que trasllada a la lletra de Grabado a fuego amb imatges i la música de The Fox 196, acomiadem l'informatiu. Ja sabeu que teniu més informació al terracigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per seguir-nos un dia més i tornem demà, ens tornem a veure demà. Molt bona tarda. La vida nos se ha